Esbrina és un grup consolidat per la Generalitat de Catalunya des de l'any 2009, és a dir, fa aproximadament 15 anys. Però té el seu origen en un altre grup de recerca que es deia FIN, Formació, Innovació i Noves Tecnologies, consolidat en l'any 1994, és a dir, fa més de 30 anys. En aquests moments, a Esbrina el conformem aproximadament unes 25 persones, entre investigadors, investigadores, col·laboradors i col·laboradores. És molt important remarcar que Esbrina som un grup transdisciplinar i que les persones que el conformem depenem, o pertanyem, millor dit, pertanyem a diferents departaments de la Facultat d'Educació i departaments de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona. Bé, fent un gran esforç de síntesi, podríem dir que les línies de recerca del grup es focalitzen, sobretot, en els entorns educatius contemporanis. Fent èmfasi en el paper de les arts, en la cultura artística i també en l'impacte que tenen tots els processos de digitalització en la societat contemporània i en l'educació. En l'actualitat, a Esbrina estem coordinant 2 projectes. Un projecte és el primer, és el projecte DigiProtec, que està finançat pel Pla de Recerca Estatal i focalitzat en la plataformització, datificació i drets de la infància a primària. El segon projecte és un projecte finançat pel Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, el projecte Mediap, i es focalitza en les analítiques d'aprenentatge, la intel·ligència artificial a secundària. També estem participant en 4 projectes europeus. 2 d'ells pertanyen al programa Horitzó Europa. El primer és el projecte Critical Change Lab sobre la construcció de cultures democràtiques crítiques mitjançant pràctiques creatives i narratives. El segon projecte és el projecte Expect Art, que el seu focus està en la promoció d'una alfabetització cultural crítica. El tercer és el projecte SCU for Change, un projecte que pertany al programa Erasmus+ i que es focalitza al voltant de les connexions entre escola, comunitat i universitat. I, finalment, el quart projecte europeu que tenim és el projecte Platforms, un projecte que pertany al programa Chance, que es centra en l'impacte de les transformacions digitals en la vida quotidiana a través, sobretot, això és molt important, de les diferents generacions familiars.